Bon dia, Marc. Benvingut a l'Afterwork. Va dir el teu company Dídac Vilà que estàs en un moment impressionant i que estàs donant molt a l'equip. Bueno, intento fer-lo el millor possible, el que em demana el míster, doncs intentar-ho fer i ajudar al màxim els meus companys. L'hauràs de convidar a sopar, almenys. El Dídac? Hòstia, m'ha de convidar ell, em sembla a mi, Bé, l'equip s'ha quedat tocat, tothom coincideix, després d'aquest empat. Això demostra l'ambició de la que parla tant el míster? Bueno, evidentment nosaltres volíem guanyar, volíem la victòria, era una oportunitat molt maca per nosaltres, però bueno, no estem tocats, ja portem 2 dies entrenant amb moltes ganes, amb molta ambició i amb ganes ja que sigui el pròxim partit. Ara ve el Villarreal, un rival incòmode a l'RC Stadium, de fet no l'hem guanyat mai. Quina és la clau del partit? Bueno, crec que hem de fer el nostre joc, crec que hem d'intentar dominar el partit i bueno, al final davant la nostra afició penso que som molt forts i crec que podem guanyar el partit. Una visita que té un morbo afegit, la tornada de Gerard Moreno. Què fem amb el Gerard? Bueno, intentarem que no tingui un bon dia, que no faci bon partit i esperem que poder tornar a deixar la porteria a 0. Bé, ja estem acabant, et deixem a la porta del vestidor, però abans hauries de nominar un jugador pel següent Afterwork. El Panda, que està molt tontet aquí darrere, està fent tonteries i que sigui ell el pròxim.